Bon dia a tothom, gràcies per ser aquí, per aquesta jornada d'estudis dedicada a Francesc Maspons i Anglacell, que en guany es compleixen els 50 anys de la seva mort, que va ser un jurista i em permetran que manllevi dues paraules de l'article que hi dedicava el nostre col·lega Casassus, uh, uh, perdoneu, a l'Ara, que reproduïa un article d'en Maspons del 32, on, canviant la data, uh, s'hauria pogut escriure ara mateix, sobre la incomprensió del govern de Madrid respecte al fet català, deia que era, que uh, havia estat un jurista místic i romàntic. Per tant, jo, jo diria aquí se'l recorda com a jurista, per això la Societat Catalana de Estudis Jurídics és qui promou aquest homenatge, però era més que un jurista, estava relacionat, lligat a l'Institut dels Estudis Catalans i va tenir una vida plena en el seu àmbit. De tot això ens en parlaran les persones que ens acompanyen i eh, en primer lloc podria donar la paraula al senyor Josep Serrano, que és el coordinador de la jornada i que és el vicepresident de la Societat Catalana de Estudis Jurídics. Endavant. Sí, gràcies, president. Amics, eh, la Societat Catalana de Estudis Jurídics, com bé acaba de assenyalar el president de l'Institut, doncs, ha volgut commemorar aquest 50 aniversari de la mort de Francesc Maspons, eh, persona polifacètica, llum catedràtic de dret civil, president de l'Acadèmia de Jurisprudència i Legislació, membre de la Comissió Jurídica Assessora, director de l'Oficina d'Estudis Jurídics de la Mancomunitat, president també que va ser de l'antiga Societat Catalana, que llavors es deia d'Estudis Jurídics, Econòmics i Socials, predecensor en tot cas de la nostra societat, membre també de la Comissió Codificadora del Dret, és a dir, es pot dir que Mas Pons ha estat present pràcticament en totes les institucions eh, de, catalanes de la seva època, no? autor de nombroses obres dedicades al dret civil català i a les seves fonts, sense oblidar els seus treballs també, sobre els nostres juristes clàssics o fins i tot també sobre l'estudi d'autonomia de 1932. Avui doncs volem aprofitar aquesta efemèride per a recordar l'obra d'aquest gran jurista català reconeixent la seva aportació per a la preservació del nostre dret i de les nostres institucions. No? És cert que per a recordar la seva polifacètica activitat personal i científica caldrien segur diverses jornades, no? per la nostra part i en just homenatge a qui fou també com bé a president de la nostra societat, ens ocuparem amb sis conferències de tal vegada els àmbits dels que ens ha semblat més rellevants i vinculats al nostre dret. Sis conferències a càrrec dels millors experts, crec, de l'obra de Maspons Pons, estic segur, sense oblidar les taules rodones i de debat que ajudaran també a ampliar i a complementar la nostra visió i el nostre coneixement sobre Maspons Pons, Anglesell. Eh, com heu vist també, recordar que la jornada es divideix en dues sessions, una és aquí a l'Institut i a la tarda serà a la sala de la Comissió Jurídica Assessora. Eh? Vull dir que estarem en els dos llocs. Bé, per la meva part res més, només desitjar-vos a tots una bona jornada. Gràcies. Gràcies. I ara la paraula al senyor Galiano, l'alcalde de Vigues. Davant. Bé, bon dia. Moltíssimes gràcies per convidar-nos al president de, de l'Institut Català de Negoci... Perdó, a l'Institut d'Estudis Catalans. És important eh, que tinguem en compte de que per nosaltres, pel municipi de Vigues i Riells, Francesc Maspons i en Gràcia, ell va ser una persona molt important. No només per tot el que ha anat fent al llarg de la història i que, i que avui en aquesta jornada quedarà, quedarà ben reflectit, tot i que farem uns petits tacs de, de quina va ser la seva vida, Tenim ara mateix sobre la taula un treball que s'ha fet, eh, que farem la presentació el dia 26 de novembre al municipi de Vigues i Riells, commemorant el 50è aniversari de la seva mort. I és important que des de les institucions una miqueta més petites, com som els ajuntaments en aquest cas, doncs puguem fer aquesta, aquesta divulgació d'aquesta feina que, que ja veureu que a mesura que va avançant la jornada va ser molt actual, i vull dir que, que tot allò que en el seu dia es va treballar i es va, i es va mirar pel bé del país eh, està plenament d'actualitat. Nosaltres estem descobrint una personalitat, un personatge, eh, arran dels estudis que s'estan fent, que ha sigut un gran desconegut pel nostre propi municipi. Eh? De fet, la, la vinculació de Vigues i Riells amb aquest institut ve de més enllà. Eh? El seu fundador, l'any 1907, Enric Plat de la Riba, el seu besavi va néixer al nostre municipi. Per tant, un trosset de la història de l'institut també pertany a nosaltres. En aquest cas, eh, us desitjo que aprofitem al màxim aquestes jornades. Eh, per nosaltres seran molt interessants. Intentarem fer la màxima divulgació possible en el nostre, en el nostre municipi. I, i agrair una altra vegada la, la invitació i l'assistència de tots els ponents, així sí com autoritats d'altres estaments que, que donen rellevància a una figura molt important de la història de, del país que, que estem construint. Moltíssimes gràcies. Gràcies. Té ara la paraula el senyor Xavier Forcadell, que és coordinador de la Diputació de Barcelona. Moltes gràcies, president, altres Companys a la taula, el senyor Cruanyes, particularment president de la societat, bé, molt breument, jo no parlaré mm, avui del de Maspons i en Glasell, perquè es farà amb molta més expertesa i amb veus més qualificades que la meva llar de tota la jornada i, per tant, aquestes paraules meves seran necessàriament, diguem-ne, introductòries i justificatives. Introductòries i justificatives del perquè què també doncs, som una mica aquí, en aquest cas com a Diputació de Barcelona, i donant suport a aquesta jornada. Jo diria que això comença amb bona lògica doncs, amb el centenari de la Mancomunitat de Catalunya, quan nosaltres doncs, eh, com a institució doncs fem un pas de col·laboració encara més efectiva, hi havia existit sempre, però encara més efectiva i més incident amb el propi Institut d'Estudis Catalans, amb qui ens agrada col·laborar doncs, de totes les disciplines doncs, en les que podem i ens resulta possible i particularment d'aquelles que ens toquen més. Per tant, l'estudi també del dret, del dret públic en general, eh, però també doncs, del dret, de la geografia, del territori, etc etc des d'aquesta perspectiva nosaltres pensem també que l'encert de jornades com les d'avui ens lliguen amb una qüestió, diguem-ne, històrica en el temps, que és l'estudi i el conreu del dret, però l'estudi i el conreu també d'aquelles persones que feien el dret, que escrivien el dret, que escrivien i donaven a conèixer el dret. El nostre és un país que, vostès ho saben, fruit dels avatars de la història, diguem-ne que no s'ha pogut desenvolupar sempre amb normalitat a altres països, doncs tots aquests pensadors, tots aquests conreadors del dret, del conjunt de les ciències, tenen una continuïtat en el temps. I fa fins i tot que amb els anys, cent anys després, cinquanta anys després, doncs siguin comuns els homenatges, siguin comuns conèixer la seva obra, sigui allò propi d'un país normal. El nostre dissortadament al llarg de la història no ha pogut gaudir d'aquesta continuïtat històrica, d'aquesta continuïtat institucional. i això fa que avui i ara s'hi referia també l'alcalde, doncs no sigui fàcil eh, que les noves generacions, les noves generacions del país, de juristes en aquest cas, però podria ser en altres disciplines, acaben coneguent persones que en el seu temps han tingut una rellevància des d'aquesta perspectiva doncs tan, tan important i tan rellevant. I en això és en el que volem contribuir també des de la Diputació de Barcelona. No només perquè en aquell període la Diputació de Barcelona doncs, probablement era el factòtum institucional que donava cobertura a moltes coses, també perquè per nosaltres és el mantenir viu un llegat en clau de país, però en clau també de donar a conèixer doncs, aquesta obra d'aquests pensadors. Perquè els hi havia, els hi havia i dels bons, tan bons que moltes vegades fins i tot conec bé doncs, l'àmbit del dret, servien després perquè les seves idees fossin no diré copiades, però sí fàcilment adaptables a la resta de l'Estat. Podríem parlar avui dels primers professors de l'Escola llavors de funcionaris de l'administració local, avui l'Escola d'Administració Pública, podríem parlar també de molts intel·lectuals del país doncs que després, fruit d'aquests avatars de la història, doncs van haver també de col·laborar amb altres causes que potser no eren les que més els hi hagués agradat en aquells moments, però sí eren les úniques possibles. Per tant, des d'aquesta perspectiva, jo crec, i acabo amb això, que el nostre repte d'avui és el de donar a conèixer aquests personatges aquests grans personatges per donar continuïtat històrica però és bo també fer-ho, no només per donar continuïtat històrica, no només donar, per donar-los a conèixer, sinó perquè ens ajudin també, com a país, a superar alguns dels reptes que tenim. Tornar a conrear el nostre dret, des d'una perspectiva pública o privada. Posar el nostre dret al capdavant de les institucions, les principals figures jurídiques, la nostra mentalitat, la nostra concepció del propi dret, que és autònom, que és, en molts dels seus aspectes, modern i avançat en els seus temps, però no sempre prioritzat, fruit també d'aquestes doncs, conjuntures, és un repte que des de les institucions, totes en suma, ens hi hauríem de posar. Com a país i institucionalment, només avançarem si darrere nostre hi ha tot un pòsit de pensament en tots els ventalls, però de pensament a per posar-lo al servei d'aquest país i dels progressos que aquest país com a tal vulgui fer. I això és possible només des de conèixer aquesta obra, per tant està bé aquestes jornades, està molt bé que a més a més es graven i avui en dia aprofitem també doncs, les tecnologies per posar-ho en xarxa i que es pugui visualitzar doncs, més enllà dels horaris, però sobretot el que està molt bé és perquè ens serveixi a crear consciència de que des de la base, des dels estudiants que estan sortint avui a les nostres universitats, però també, doncs, des, de, des dels estudiosos, en aquest cas del dret, eh, no només retem tribut en aquests personatges nostres que varen ser influents en el seu temps, però que moltes vegades la història ha anat oblidant, sinó que aprofitem aquest pòsit per rellençar el nostre pensament, en aquest cas, el nostre pensament jurídic, en el futur. Per tant, eh, un encert, felicitar una vegada més a l'Institut i al seu president, com ell doncs bé sap, perquè així doncs sovint li diem, la Diputació de Barcelona una vegada més al servei d'aquesta casa, que és el mateix que dir al servei del país. Moltes gràcies. Moltes gràcies. Efectivament, la Diputació és la mare de l'Institut, cal recordar-ho. Té ara la paraula el senyor Josep Cruanyes, que és el president de la nostra societat filial que organitza aquesta jornada. Endavant. Bé, uh, bon. Bon dia. Eh, per part de la Societat d'Estudis Jurídics, només per, per completar ja el, tot el que s'ha dit, que l'important ara són les intervencions que es faran, de tota manera hem de remarcar que eh, Maspons i l'Anglesell eh, ara, en guany que es fa el 60 aniversari de fet de la Constitució de la Societat d'Estudis Jurídics com a filial de l'Institut, doncs ell hi va tenir un paper important doncs, perquè va ser un dels primers presidents d'aquesta societat. Eh? Per tant, té un lligam directe i, i que lligaria amb el que s'ha ara d'una doncs, persona diguem, que té una presència en l'àmbit del dret i en totes les iniciatives que es fan diguem, dins aquest país. I, I només voldria remarcar la importància, sobretot, de Mas Pons i Glasell, Glasell. d'una banda, amb la seva presència i l'estudi del dret català, i els, els estudis doncs, que té, per exemple, interessants, doncs, sobre, recuperant les, les fonts, els, els, els eh, autors clàssics, com per exemple els estudis sobre eh, els llibre, el llibre que té sobre família, sobre les fonts de Fontanella, eh, de pactes noxiàlicos, etc., com també i en aquest sentit té una gran actualitat la seva aportació amb el seu paper en la societat de nacions i la contribució, diguem, ell a la presència dins de la pròpia societat de nacions amb les activitats d'aquesta entitat, però sobretot amb, amb, aquell, eh, amb aquell comitè, diguem, assessor de les, de, sobre minories nacionals i el treball teòric, etcètera, de desenvolupament que ell va fer en aquest en la Societat de Nacions precisament en defensa dels drets de les minories nacionals o dels grups nacionals minoritaris plantejant qüestions que avui estan perfectament tenim sobre sobre la taula com quan ell planteja, diguem, el, el que no es pot supeditar, doncs el, els els drets com va passar quan analitza doncs el, el que va passar a Itàlia amb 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 l'absorbida de Eh, territoris veïns diguem, que no es poden supeditar els drets dels grups nacionals els, el, el, a la, diguem a la votació o, o, la, o la majoria diguem, de, de l'estat on estan integrats en aquest sentit s'ha de respectar una qüestió que avui tenim precisament plantejats quan es parla doncs del de, referèndum de Catalunya qui ha de decidir etc per tant és important el eh, redescobrir, redescobrir, posar sobre la taula amb Espons Ingles ell, perquè tota la seva obra i la seva persona té una gran actualitat i la seva persona, diguem, mereix ser recordada com una de les persones importants del, del nostre dret. Eh? Per tant, eh, en aquest sentit, estem contents de, de poder oferir aquesta jornada i, i, i la reflexió que ens sortirà. Moltes gràcies. Molt bé, moltes gràcies. Penso que ara és el moment que comencin les ponències. Nosaltres ens retirarem i espero que funcioni molt bé, tant aquí com a la seu de la Comissió Jurídica Assessora, tal com s'ha dit. Endavant. Bé, començarem aquestes dues primeres ponències. Uh, entrant, diguem, en diversos caires de, de la personalitat de Maspons i Inglesell. Jo voldria comentar, per, perquè també situem la, la persona amb un fet, diguem, de, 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 de dins de quina família doncs, Maspons i Inglesell se situa. Eh? I, I en aquest sentit, recordem que hem de recordar que és fill de Josep Francesc Maspons i Labrós, eh? que va ser un escriptor i recopilador, diguem, de de costums i de folclore, i que una seva tia, una seva tia, Pilar Maspons i Labrós, va ser, podríem dir, la primera escriptora catalana de l'època moderna, eh? i la que se li atribueix la primera novel·la, en aquest sentit, feta per una dona en la literatura catalana, que signava com a Maria de Belllloc. Eh? i que eh, en aquest sentit l'obra, la novel·la aquesta es va dir Botiflers i Bigatans, escrita el 1878. Eh? Això ens, ens ajuda d'entrada a situar més ponts eh, dins una família implicada, podíem dir, en el que era la, la, la Renaixença. Eh? Tot, I per tant, doncs, des d'aquest punt de vista, i el paper doncs, que ell va agafar a, a finals de segle de dins aquesta renaixença quan va, amb els orígens del, del, catalanisme polític, el paper que va començar a tenir el dret català dins aquest, dins aquest moment. No? Bé, eh, de tota manera, els, els, diguem, els, les, persones que aquí tenen la, la paraula i ens han d'explicar, en primer lloc, ens parlarà Josep Maria Casasús Gurí, de, de l'Universitat Pompeu Fabra, que hem de recordar doncs, que ha tingut l'encert aquests dos darrers dies, ahir i avui, de publicar doncs, en el diari Ara, en la secció d'articles doncs, periodístics de, de la història del periodisme català que publica, que doncs, ahir va publicar un article un article i avui un altre, doncs, sobre la, la figura d'en de, Mas Pons Inglés, ell, i en aquest sentit li hem d'agrair aquesta, aquesta iniciativa. Eh? Bé, Eh, ens parlarà de Francesc Pons i Anglasell, l'home i el país. En aquest sentit, té la paraula. Moltes gràcies, bon dia, amics, amigues. Eh, alcalde de Vigues i Riells, és així? Eh, senyor Joan Galiano, una referència especial a vostè. Gràcies doncs, per acompanyar-nos avui també i a vostès doncs, per assistir a aquests actes. Eh, també agraeixo al president de la Societat Catalana d'Estudis Jurídics doncs, eh, que m'hagi convidat a participar en aquest acte, així com també el que parlarà després, el doctor Ferran Armengol, que va ser de les primeres persones que em va venir a veure el despatx de, de la Pompeu Fabra per parlar d'aquesta possibilitat d'intervenir tots plegats en aquest reconeixement amb en Francesc Maspons i en Glasell amb motiu dels 50 anys de la, de la seva mort. Bé, dit això, doncs eh, potser abans ja s'ha intervingut en aquest sentit, però cal remarcar-ho, que en francès, Maspons i en Glasell fó una de les figures més significatives, però també de les menys, diguem, escoltades i més oblidades de la política i de l'activitat pública en general, fins i tot de la vida acadèmica catalana del segle XX. Sobretot, eh, és significativa la seva reivindicació del dret propi, tant el privat com el públic, com a element fonamental de conformació de l'identitat nacional, però també de la projecció d'aquesta identitat nacional a partir de les anàlisis comparatístiques que feia i de la pràctica institucional. L'obra de Maspons i Englesell no ha estat fins ara prou atesa pels estudis jurídics ni pels de politicologia, ni pels de periodística. Dic això perquè no sembla que només en queixo dels altres, sinó que nosaltres, en el nostre àmbit, també ens ha passat. És una personalitat que, tot i la seva excel·lència, tampoc la trobem en un primer pla dels referents actuals de la política catalana, disortadament. Mas Pons i Anglesells és una figura de primer ordre en una línia d'evolució política que, que va cristal·litzar fermament en el decenni dels anys 30 del segle XX amb l'hegemonia social, cultural i política d'un catalanisme que encara era incipientment ambiciós pel que feia les reivindicacions emancipadores que ara són dominants en aquests moments a l'opinió pública del nostre país. A la premsa dels temps de la República, Maspons i era vist com un catalanista radical, en un reportatge publicat el 24 de gener del 1933 a la publicitat, el disortat Josep Maria Planes, un periodista molt jove, que va morir a la rebessada, el qualificava de catalanista intransigent l'any 33. En unes entrevistes publicades per Irene Polo a la Rambla, que vaig esmentar ahir en la secció de l'abans d'ara, una entrevista una sèrie d'entrevistes publicades el 14 de novembre de l'any 32, Irene Polo situava sota un títol general que posava personalitats separatistes. O sigui, en aquell moment s'utilitzava aquest terme i, per tant, eh, amb esponja en glasell, era tot en aquell moment, era una situació, una posició i una opinió minoritària, era ja un independentista. Tot i que va formar part de la comissió jurídica assessora encarregada per la Generalitat d'elaborar un avantprojecte de Constitució de Catalunya, Masponja en Glasell sobretot un jurista que no exercí càrrecs de responsabilitat i de govern, condició aquesta, com que una persona d'aquestes característiques no ocupés aquests càrrecs, ens aporta clarícia sobre episodis rellevants, diguem-ne, de marginació, o si volen vostès, de bandejament durant la Segona República, i de situacions sempre ambigües en temps de la guerra i de la postguerra, en l'anàlisi i la interpretació de les quals han pesat més sovint perspectives simplistes del partidisme o del sectarisme. Prego ara que acceptin d'entrada una petita llicència acadèmica per deixar-me obrir vostès un parèntesi vinculat a associacions d'idees personals, en certa manera, en bona manera, vinculades a la proposta que en feren els promotors dels actes d'avui, Deia al indicar-me que la meva conferència hauria de tractar de posar l'home Francesc Maspong Inglesell a les circumstàncies històriques del país a mitjan segle XX. En aquest ordre de coses, la personalitat de Maspong Inglesell m'havia captivat des de que jo era molt jove. L'any 1963, quan feia el primer curs de la carrera de Dret, carrera que seguia com a formació prèvia a la que faria després a l'escola de periodisme, vaig detectar allà a dret que la biblioteca d'aquella facultat, dominada, com saben vostès, es poden imaginar, si no ho són, de dret, però eh, els de dret ja ho sabem, està totalment dominada per tractats i manuals d'àmbit del dret, que a mi en aquells moments no va envellint, sobretot del dret privat, hi havia dos llibres que m'atreien des de la meva sensibilitat personal com a net de menestrals, i fill d'un obrer d'arts gràfiques. Eh? En els dos casos, en un sector de gent culta i catalanista. Val a dir que era una condició, diguem-ne, molt extravagant, aquella meva, en un centre com aquella facultat, aleshores tan elitista, acultural i espanyolista. Si més no, per la procedència familiar de la immensa majoria dels 300 estudiants que érem aquella promoció. Un d'aquests llibres que em va cridar l'atenció era el de Medeo Hurtado, 40 anys d'advocat, feia poc que es havia reeditat. L'altre, en canvi, acabat de sortir aleshores, era un assaig de Francesc maspons i anglesell titulat L'home, la nació i l'estat. Aquell any 1963 també va aparèixer l'obra de maspons titulada Fons de dret català, considerat aleshores com el millor i més pràctic llibre de consulta per aplicar la compilació de dret civil especial de Catalunya que era llavors vigent. El llibre L'home, la nació i l'estat, en canvi, tenia la vocació de desdevenir un llibre de capçalera. De fet, es presentava com un opuscle extret d'una part de l'obra que Maspons va publicar l'any 1929 amb el títol Tornant de Ginebra, després reeditada, els editors de l'Home, la Nació i l'Estat afirmaven que s'havien proposat, cito un vell, facilitar un cos de doctrina a totes les generacions que han nascut i han crescut òrfanes d'un clima i d'un ambient en què els principis de justícia i de progrés es puguin desenrotllar lliurement. Aquí acaba la citació del pròleg a aquest opuscle. Em van cridar l'atenció els arguments esquematitzats, que utilitzava amb espons i en glasell, depurats al màxim, en definitiva, doncs, un estil periodístic o didàctic que ho per explicar el dret públic general i concretament l'aplicable en clar, esclar, el dret públic, el cas de Catalunya. Els arguments altament inspirats en un humanisme cristià. Ho mostren paràgrafs com aquest, que situ ara mateix. La nació és una entitat natural, l'estat una concepció política. L'home, segons el seu desig, pot canviar d'estat, però és impotent per a canviar de nació. Les seves característiques nacionals, la de l'home, les té per sobre la seva voluntat i fins i tot contra la seva voluntat. Canviarà l'estat, però no canviarà l'ànima. Vaig compartir la descoberta d'aquest llibre amb un company de l'Institut Aucias Mar, de qui m'havia fet molt amic abans d'entrar a la universitat, en Ferran Camps i Vallejo, militant antifranquista en la semiclandestinitat d'organitzacions catòliques de signe catalanista, com la Lliga Espiritual de Nostra Senyora de Montserrat. Anys a venir, Ferran Camps seria un dels primers diputats i dels més cultes i responsables del partit Unió Democràtica en el Parlament Català. En Ferran Camps i jo ens proposàrem entrar cada cop més a la biblioteca de la facultat amb el capteniment d'un explorador disposat a trobar peces de valor humà i cívic, de solidesa cultural en el sentit més ampli i de fermesa democràtica i nacionista. Peces mig amagades en aquell bosc de lleixes corulles d'arançadis, de tractats acadèmics i de codis legals de tota mena. Una d'aquelles peces excepcionals era, com he dit, l'assaig titulat L'home, la nació i l'estat de Maspons i Anglesell. Vaig publicar una ressenya d'aquest llibre en un butlletí circulostilat, clandestí, esclar, de la facultat, que coordinava el també amic Xavier Siurana, ja traspassat, també com Ferran Camps. Aleshores, Xavier Siurana, cap de la cèl·lula d'estudiants de dret afiliats a la clandestina Unió Democràtica de Catalunya, Bé, bueno, clandestina, si em permet una discreció, d'una manera diferent o com ho és ara gairebé, eh, per altres circumstàncies. Bé, aquella nota periodística meva de la clandestinitat, clandestinitat, com veu no massa opaca, perquè el, aquest butlletí repartia pels passadissos i, pel, i pel, pel vestíbul, va propiciar que altres companys del Sindicat Democràtic d'Estudiants s'interessessin per la personalitat i l'obra de Francesc Maspons i Anglasell. Maspons esdevingué un referent en moltes de les nostres converses. Va entrar en aquell imaginari gairebé mític de la Catalunya que idealitzaven de la Generalitat Republicana i de les il·lusions juvenils, aleshores molt minoritàries, d'un avenir de ple recobrament nacional. En Ferran Camps, en Xavier Siurana, és aclarir que els dos maldaven sense aconseguir-ho, que jo un fes d'unió democràtica, vaig assistir a l'homenatge que aquell mateix any va dedicar a l'Acadèmia de Jurisprudència i Legislació el 90 aniversari del nostre vell i nou ídol, que era Francesc Maspons i Inglesell. És cert que abans d'entrar a la universitat jo ja havia llegit un text de Maspons i Inglesell gràcies a una revista que el meu avi mater, Josep Guria Aguiló, dirigent de la Lliga Catalanista en el barri de les Corts, havia conservat junt amb altres peces excepcionals, com ara el llibre de Lluís Aymami i Valdina, el 6 d'octubre, tal com jo l'he vist, les havia guardat en un doble fons de calaix de la seva taula de treball per evitar que aquests llibres, publicacions i revistes fossin víctimes de requisa en els registres dels feistes en els primers temps de la revolució i dels franquistes en els primers temps de l'ocupació de Catalunya. La publicació descoberta per mi, quan tenia 12 anys, en aquella vella taula de despatx que vaig ocupar quan va morir el meu avi, era un exemplar de la revista Catalunya Ràdio, portaveu de Ràdio Associació de Catalunya. Era un exemplar de l'edició dedicada íntegrament a l'11 de setembre de l'any 1932. Hi havia un article de Maspons i Anglesell titulat «Dues commemoracions». Digui allí Maspons. Aquest any 1932, l'11 de setembre, el cantó de Luzerna celebra el sisè centenari de la seva unió amb els que formen Suïssa. S'hi unir lliurement i hi viu respectat. El primer article de la seva Constitució diu «Luzerna és un estat lliure, un membre sobirà en la Confederació Suïssa». Segueix dient Maspons i Inglagell perquè hi viu amb llibertat i amb la seva dignitat respectada, l'Userna festeja el record de la Unió a través de les centúries i la festeja amb joia. Si els catalans hem de commemorar l'11 de setembre d'altra manera, no és pas culpa nostra. Aquí acaba la citació de Maspons i Englesell. Encara avui, doncs, textos com aquests són una mostra d'articulisme, de combat directe, incisiu, concís, modern, en definitiva. Tanco aquest parèntesi que si més no explica les circumstàncies històriques amb les que la nostra generació la meva rebia de manera esparsa i parcial l'herència cultural d’abans de la guerra, herència que no reixim a transmetre amb eficiència a les generacions posteriors. Tret, és clar, d'iniciatives com aquesta que ens aplega avui aquí. I també d'algunes aportacions acadèmiques que en convé remarcar avui aquí, que a més la tesi doctoral sobre Maspons i Englasell, enllestida per José Manuel García Izquierdo, dirigida pel doctor Josep Maria Figueres i Artigas, i llegida i defensada a la Facultat de Comunicació Blanquerna de la Universitat Ramon Llull fa pocs mesos, concretament el prop passat 10 de febrer, en un tribunal que jo vaig poder presidir. La redes... La redescoberta a la Facultat de Dret de Maspons i Anglesell com a jurista rigorós, cívic i nacionista em va empènyer cap a la revisió d'aquell Maspons i Anglesell periodista que havia tastat en la meva adolescència. Maspons tenia un mèrit rellevant com a articulista argumentatiu reixit, a la manera, diguem-ne, aristotèlica. Sabia emparar diversos registres d'acord amb les característiques del públic lector, en aquest cas, Aristòtil era el públic auditor, del públic de lector que dominava en cadascun dels periòdics on ell col·laborava. Sabia escriure de manera adequada per a cadascun dels mitjans en els quals col·laborava. Heu escoltat abans, que he llegit aquí, un fragment del treball publicat en un setmanari popular com era Catalunya Ràdio. És un estil vibrant, amb un recurs punyent com era el de remarcar unes dades evidents que li permetien comparar el sentit de la Festa Nacional de Catalunya amb la festa de l'Estat confederat de Luserna pel fet que totes dues s'escauen el mateix dia, l'11 de setembre. En d'altres publicacions on va col·laborar, com la Paraula Cristiana o el Diari de Vic, Maspons aplicava mètodes d'exposició més raonada o explicativa, però desplegada també amb un llenguatge i un to que estiguessin a l'abast d'uns receptors ja més avasats a la lectura de textos argumentatius com eren aquest tipus de publicacions. En el diari de Vic va publicar des de mitjans dels anys 20 fins a l'inici dels 30 una sèrie d'articles amb el títol genèric de «Els catalans a Ginebra», eh? com el que avui publico i avui s'ha citat a la la secció abans d'ara del diari Ara. En aquests articles es posava en detall la tasca que duia a terme la delegació catalana, presidenta per ell mateix, per en Maspons, en successius congressos de minories nacionals celebrats a la Societat de Nacions a Ginebra. En aquest article, que he esmentat ara, ara mateix, publicat el 30 d'agost de 1930, Maspons assenyala que en matèria de dret públic, i a partir d'aquí comença la citació d'ell, les seves paraules, en matèria de dret públic, Espanya continua en un endarreriment que la separa dels països que a Europa són reconeguts amb motiu cap davanters de la civilització i, per aquesta causa, la situació de Catalunya no es pot comparar amb la que frueixen les esmentades minories nacionals. El que ells tenen oficialment garantit, Catalunya ho té negat. Les lleis que en els seus estats els reconeixen, aquestes minories, la personalitat i els drets que en deriven, a Espanya desconeixen la personalitat catalana i prohibeixen l'intent d'exercir-los els drets. Aquí acaba la citació de Maspons. Un any i mig després, instaurada ja a la República, Maspons publica la paraula cristiana pel mes de gener de l'any 1932, un altre article on conjumina fonaments de dret públic derivats d'un dictamen del Tribunal de l'AIA amb apel·lacions polítiques implícites que de ben segur responien a les expectatives, expectatives dels seus lectors quan, per exemple, deia les afirmacions de l'alt tribunal de l'AIA són aplicables a Catalunya perquè des del moment de la proclamació de la República Catalana el 14 del passat abril, el 32, és un estat. L'estatut que va aprovar plebiscit i fou després presentat a les Corts Constituents Espanyoles comença, diu Maspons, amb un primer article que diu Catalunya és un estat autònom dintre de la República Espanyola. Segueix Maspons. Encara que ni aquest ni cap altre article no contingués la declaració expressa, la personalitat estatal de Catalunya seria idèntica perquè jurídicament i realment les coses són per si mateixes, en si mateixes, i no segons que designen els noms que porten o se'ls dona i que poden ser equivocats. La declaració, diu ell, que el president de la delegació catalana a Ginebra, que era ell mateix, el mateix Maspons, va fer el prop passat setembre al Congrés de Nacionalitats Europees en nom de la Generalitat, conté un paràgraf que diu que els catalans en reconquerir per a la nostra terra la categoria d'estat en volem fer un estat autònom, florent i modern. Aquí acaba la citació de Maspons Inglésia. El Maspons periodista excelia, com he dit abans, en aplicar als seus articles una gradació de registres, registres redaccionals, d'acord amb l'estil de text que els lectors esperaven de cada publicació. A la Revista de Catalunya del 20 de febrer de 1926, posem per cas, van parar una altra mena d'argumentació més erudita i matisada que les avances mentades per tal d'exposar la seva doctrina constitucionalista en un article intitulat Institucions catalanes a l'estranger. Ho feia amb aquestes paraules. Permeten, és que estic una mica constipat, prendré una pastilla, o, si no sí. Ho feia amb aquestes paraules. És una citació bastant llarga. Diu ell, són principis elementals del dret català que si una fórmula legal és rebutjada pels legislats perd la força d'obligar, que si en un cas concret la seva aplicació consagra una arbitrarietat hi és inaplicable, que tota llei és derogada en consolidar-se un costum en contra, que abans és la justícia que la llei, i que, per tant, la promulgació d'una llei perjudicial i equivocada és una inutilitat sense transcendència. En salto uns paràgrafs, passem a un altre, d'en Maspons, que diu «Del 1714 als temps presents, han passat més de dos segles, i el 1714 representa el salt brusc, el predomini d'un sistema diferent al esmentat abans, basat en aquest cas en fonaments precisament contraris a aquests que he citat. Dos punts. Predomini sostingut, no sols sense de falliment, sinó en continuïtat d'esforç per fer-lo sorar pel poder que de les hores en s'ha regit Catalunya i ajudat de manera impagable pel superficialisme del segle XIX. Es tracta de fets històrics que es poden anunciar sense entretenir-se a comentar-los. Les compilacions legislatives castellanes, posant-hi al davant l'averament monumental de les partides, estan basades en l'afirmació que sols el rei té facultat per fer la llei i de decidir què ha de dir i com no pot ser menys les bases del sistema jurídic que se'n deriva són les contràries de les anunciades que ningú es pot creure en el dret de rebutjar-la, la llei, que per sobre l'interès particular del cas judicat hi ha la intangibilitat de la fórmula legal, que el costum no té cap força sobre ella i que, equivocada o no, la llei és llei obligatòria fins que el legislador hi plagi canviar-la. mena aquest criteri, diu ell, i quina empremta deixa a l'esperit d'un poble també ho diuen els adagis populars i el més expressiu és en aquest sentit el prou conegut de qui manda, manda. A la Facultat de Dret nosaltres, en Fran Camps i, i en Sigurana dèiem, què és la El que manda el rei. Doncs és una cosa semblant. Segueix Maspons i diu res del que queda dit, però per natural i planer que sigui, té la força d'evidència dels fets. Avui sostenen vigents i practiquen solucions nostrades, els estats precisament dominadors del comerç mundial i de la indústria. Alguna cosa ensenya que per iniciativa estrangera un dels capdals organismes de la Societat de Nacions hagi adoptat el Consolat de Mar com a norma dels seus treballs de redacció del futur Codi Internacional Marítim. Maspons i Anglesell fou una personalitat que en el curt període de la Generalitat estrictament republicana, la cabasta d'abril del 1931 a juliol del 36, pensem que del 6 d'octubre del 34 al 16, ho dic de memòria, de febrer del 36 la Generalitat estava segrestada, eh? per tant, el període estrictament republicà de les Generalitats Republicanes de l'abril del 31 a juliol del 36, amb un, amb un parèntesis d'un any i escaig. Bé, eh, en què curt període, Maspons va practicar aquella mena d'exercici que ara anomenem diplomàcia pública, comessa que ell va complir sense que li fos encarregada expressament. És una situació que algunes persones tornen a experimentar ara, per compte propi, moltes vegades, malgrat les circumstàncies de desconcert institucional i ara, com aleshores, de descrèdit generalitzat, dishortadament, de la funció pública. Una versió a les feines de l'alt funcionariat que és una de les malalties cròniques de la joventut i de la societat catalanes. És cert que hi ha excepcions remarcables en la versió potser congènita dels catalans per assumir responsabilitats en el servei públic encara que sigui a l'exterior i fer-ho amb una ambició cultural catalana. Hi ha, hi ha excepcions remarcables, entre d'altres, per exemple, desplegades des del segle XIX per Sotornit Ximenes, per Eduard Toda, Josep Carné, Eugeni Xammà, Gonçal de Reparàs, Joan Alstelric. Bé, els ensenyaments de Maspons i en però no van caure del tot en el sac foradat dels últims anys del segle XX. En els anys 90 vaig ser secretari del Consell de Govern de la secció de Filosofia i Ciències Socials d'aquest Institut d'Estudis Catalans, que en aquells moments la secció la presidia el notari Josep Maria Puig Salelles, Sempre em va semblar que les posicions del jurista Puig Salellas en matèria de dret públic entroncaven amb la tradició internacionalista catalana del jurisconsul Maspons i Englesell. En una sessió de la dita Secció de Filosofia i Ciències Socials, celebrada el 1997, Puig Salellas va afirmar que el dret dels pobles a l'autodeterminació és inmanent, és un dret genèric natural i bàsic com ho són, deia ell, els drets elementals a l'autodeterminació individual, a viure, a respirar, a menjar i a la identitat pròpia, esclar. Són drets que no s'han de pidular. En efecte, l'article deia ell, 1.2 de la Carta de les Nacions Unides de 1945, consaga el dret universal a la lliure determinació. Diu aquell article, tots els pobles tenen el dret de determinar lliurement sense ingerència externa, la seva condició política. I tot estat té el dret de respectar aquest dret. Acabo aquí la citació d'aquest de disposició de les Nacions Unides. Dic jo no cal, que no cal autorització no, per exercir drets immanents, tant els personals com els col·lectius. També ho proclamà a Catalunya fa més d'un segle que no enge, Jaume Cullell, de Vic, que no de Vic, amb una fórmula versificada que diu no captem el dret de viure, dret que no es compra ni es ven, poble que mereix ser lliure si no li donen superent. Bé, diríem que hi ha altres drets humans de la mateixa naturalesa. Al eh? en meu entendre, un d'ells és el d'expressar i difondre lliurement pensaments, idees, opinions, mitjançant la paraula, l'escrit o qualsevol altre mitjà. En aquest sentit, els diputats de Catalunya no poden ser privats d'aquest dret bàsic, elemental, i indiscutible, tant si s'expressen singularment o personalment com si ho fan en una declaració del Parlament. Per acabar, només unes paraules de Maspons i Inglesell, en el llibre abans esmentat, en aquest opusca que es titula L'home, la nació i l'Estat, que són explicables, aplicables, perdó, entenc jo, a l'actual col·lició que vivim entre legalitat i legitimitat, entre poder polític i dret natural a la manera que ha definit Puigdelelles. Dèiem espons, l'arma que ha anat sostenint el predomini del poder polític sobre el dret natural ha estat l'artifici anomenat delicte polític. Res més, moltes gràcies. Moltes gràcies per aquesta intervenció i que ens, eh, ens, fa, doncs, ens ha fet entrar en el pensament, el pensament profund d'home de dret de Maspons Inglesell, tant en l'àmbit de Catalunya però sobretot en l'àmbit de dret públic i de dret internacional. Ara té la paraula eh, Ferran Armengol Ferrer de la Universitat de Barcelona que ens exposarà diguem, la seva ponència amb el nom d'un dels llibres de, de Maspons Inglesell més, més significatius, que és l'esperit del dret públic català. Teniu la paraula. Correcte. Bé, moltes gràcies. Bé, jo també volia començar agraint doncs, la cortesia d'estudis catalans d'haver organitzat aquest acte. Vull sobretot agrair també doncs, l'interès del professor Serrano Daura doncs, en, tota, en, en, organitzar una jornada sobre Maspons, que era una idea doncs, que alguns teníem al cap doncs, des de fer cert temps i ara que el proper dia 24 es commemora el cinquantenari de la seva mort, és un bon moment doncs, per recordar el, la seva figura, més com, com ja s'ha repetit diverses vegades, aquí tornarem a insistir, doncs eh, el que ell deia és plenament actual. Eh? Vull dir, en fi, hi ha tantíssimes coses que estan sortint als diaris cada dia i no només, ja no parlem només del tema d'autodeterminació i referèndum, sinó també, ell també era els que defensaven que els, jurist, els jutges i els notaris a Catalunya havien de conèixer la llengua i els costums de la terra. Eh? Vull dir, en fi, eh, cada dia poden sortir coses que ens ho recorden. Eh, jo també volia explicar, abans de començar, eh, com va venir el meu interès per Maspons, perquè aquest títol, precisament l'esperit del dret públic de Catalunya, hi va tenir molt a veure. De fet, eh, jo també vaig estudiar a la Facultat de Dret de Barcelona, també hi havia allà un llibre en un racó atrutinat, recordo amb, la, amb les tapes trencades, que, era, que es titulava Miscel·lània Patxot, eh? aquesta Miscel·lània Patxot, va ser organitzada doncs, per, eh, per, pel científic Patxa, a qui se li fa un homenatge aquí al costat, i qui organitzava tot això era Maspons i Anglasell. Eh? Després aquest nom em va començar a sortir per diversos motius. Eh, amb la meva vida havia dedicat a fer eh, estudis de caràcter històric per una banda, jo dic per una altra, però el que va ser determinant va ser un dia de Sant Jordi trobar-me en una parada a la Rambla de llibres de vell, un llibre titulat L'esperit del dret públic de Catalunya. Bé, a mi, des que estudiant estudiat, jo aquesta frase de que els catalans el dret públic no ens havia interessat i que ens dedicaven a les nostres coses, a les nostres quatre, a enganyar mitges i anys de plors, i tot això, i que el dret públic no ens interessava, mai m'havia acabat de convèncer. Amb la qual cosa podeu imaginar com em va impactar aquest eh, títol. Bé, em va impactar tant que m'ha portat fins aquí i estudiar estudiar doncs, la seva figura i el seu pensament. Aquesta tanmateix, eh, en altres ocasions, he explicat, evidentment, i ja, ja, això ja se n'ha parlat i se'n parlava més de les múltiples facetes del seu caràcter, perquè realment és un, era una persona que, en fi, va viure 94 anys i no va mai descriure des dels 18. I, a més a més, en continus, en publicacions de caràcter local, comarcal, nacional, a la a l'Autonomista, el Diari de Vic, eh, he trobat eh, fins i tot articles seus en diaris italians i digues, italians també n'hi he trobat, o sigui, allà tam també havia escrit coses, havia tingut tot, en fi, conseqüències de l'immens ventall d'activitats que va dur a terme. Però jo el que m'he proposat aquesta vegada, banda que això en podem seguir parlant, si voleu, és entrar en com es va fer el seu pensament jurídic. Però penso que Eh, és un, eh, amb la idea no tant de situar-lo com un autor més, perquè clar, segons què diem d'aquí podem dir bé, això a Catalunya ho deia molta gent, eh, perquè la ideologia de Mas Pons era compartida a veure per Can Bo, per Prat de la Riba, per Verdader i Callís, per moltíssima altra gent. Però a mi m'agrada sobretot remarcar la seva dimensió europea. I tot una mica... I fins i tot amb la línia de dir que eh, no va aterrar la Societat de Nacions per Casualitat, sinó que okay, hi va haver tot un procés. Bé, eh, situem-nos... Bé, l'inici de Maspons i Angles quin va ser? No podia ser un altre, un el tradicionalisme en la línia de Torres i Bages. Catalunya serà cristiana o no serà? A qual cosa, les seves dues, prim, les dues primeres potes, el seu pensament, per dir-ho així, els fonaments que no va deixar mai, va ser nacionalisme i catolicisme ell era capaç de trobar, eh, permeteu la, la petita ironia, eh, eh, un fonament catòlic fins i tot una cosa tan maçònica com la societat de nacions. Ell li feia la lectura que allò és els, els principis del catolicisme. Però eh, Bé, aquest va ser el principi, ja de jove doncs, va entrar en el centre escolar catalanista, va ser el secretari, allà hi ha ja bastant contacte amb, amb, Prat de la Riba, amb, amb Cambó, amb altra gent, i llavors ja va ser la primera base. Hem de recordar també que el seu oncle, eh, que el seu oncle, Maspons i Labros, Maiam Maspons i Labros, va ser qui va promoure el memorial de greuges que es va enviar al rei Alfons XII l'any 1885. I és molt interessant aquest memorial de greuges en un element que és que explica eh, la primera part per què ens adrecem al rei i no ens adrecem al govern. I venia a dir que la monarquia eh, representava la continuïtat de l'Estat, un poder continu, eh? cosa que els governs i els partits polítics és una cosa mm, contingent, però que podia canviar en qualsevol moment i que per això en el rei. Crec que aquest element és molt important per entendre el procés que va fer després Maspons als anys 30, arrendar la marxa del fons 13. Bé, deixem-ho aquí de moment, aquest va ser el, el principi, però llavors tenim un segon element que és quan se'n va estudiar el doctorat a Madrid ell, en fi, el doctorat no és es feia a Madrid, va a Madrid i a Madrid va contactar amb els intel·lectuals del creucisme. Va conèixer allà, va tenir de mestre Gomer Sindo de Azcárate, va conèixer doncs, a Javier Gómez de la Serna i, el, i altres eh, intel·lectuals espanyols amb els quals va viure tot el que va ser l'ensolciada del 98. I aquest creusisme, què tenia en comú? Tenia tota una sèrie d'elements, però el creusisme també defensava la primacia del dret consuetudinari, defensava doncs, un ius naturalisme a caràcter catòlic i, per tant, eh, s'avenia molt bé amb aquesta manera de pensar de ponts, eh? és a dir... El que passa és que normalment els autors que he consultat que parlen de caucisme diuen que el nacionalisme català se, se volcó a fer l'historicisme. Però, en canvi, Mas Pons és la prova de dir que no. Ell va fer com una mena de síntesi i això el va portar a un autor, a un autor que era Rudolf von Giering, von Giering. Eh? Rudolf von Giring eh, suposo que algú quan haurà sentit l'espaït del dret públic català dirà això de l'espaït del dret ho he sentit en alguna banda. I va ser efectivament Giring qui va fer les, el llibre titulat Der Geist des Römischer Rechts, o sigui, l'espaït del dret romà. Amb la qual cosa el llibre L'esperit del dret públic català que feia va fer aplicar, va ser aplicar el sistema de Giring, el mètode de Giring a l'estudi del dret públic de Catalunya. Eh? és a dir, amb la qual cosa primer firmava que Catalunya tenia un dret públic i després el va eh, condensar en uns principis i aquest és precisament l'objectiu del llibre. Doncs bé, la influència de Giring, eh, això m'ha donat la pista, la influència de Giring, que va ser prou important, perquè Giring, per una banda, va ser, entre altres moltes coses, l'introductor del sociologisme jurídic, és a dir, s'ho considera el pare o un dels pares de la sociologia jurídica, però també és un dels primers promotors del dret comparat. És a dir... Per, això explica, per tant, que Maspons tingués aquestes dues parts, una, versió, una visió sociològica del dret català i, alhora, una visió comparada. Llavors, si voleu, una explicació gràfica, que se m'ha ocorregut en un dels seus llibres, Viatge a l'entorn de la societat de nacions, eh, Maspons fa una comparació entre un paisatge dels Alps i un paisatge del peu de Montserrat. Eh? més a més, vull dir, de és com aquelles cases que hi ha entre el Buc i Collbató, però bé, bueno, doncs amb el dret va fer una mica el mateix. Va, ell coneixia de fons el, les institucions del dret català i a la vegada doncs els hi va donar aquesta, aquest vessant comparatista amb altres estats. El seu estudi, hem de dir també que es basava en el coneixement dels autors clàssics. Ell va conèixer els autors clàssics, sempre, sempre ho explicava un pèl per casualitat estan a la Universitat d'Oñate. Sabeu que a la ciutat basca d'Oñate es va establir fins al segle XIX una universitat de la qual la major part de professors eren catalans, es parla dels catalans d'Oñate, eh? oñate, oñati, en eusquera, eh? doncs es veu que a la biblioteca d'aquesta universitat hi havia tota la col·lecció dels autors clàssics catalans que ell no havia vist. O si sigui que en certa manera, com nosaltres hem descobert amb ell, ell va descobrir els autors clàssics, va descobrir Fontanella, va descobrir Càncer i va descobrir tota aquesta gent. I ja va ser quan l'any 1899, el primer fruit d'aquests estudis, d'aquest descobriment d'Oñate, va ser el llibre Nostre dret familiar segons els autors clàssics. Després va venir un comentari del De Pactis Nupcialibus i van venir altres, eh, altres publicacions en aquest sentit. Doncs bé, eh, llavors, això per una banda, eh, llavors tenim que en un article doncs, que va publicar la Revista Jurídica de Catalunya el 1918, és on realment es troba a aquell lligam entra per una banda, el dret clàssic català i els, el dret comparat. Perquè i allò va començar amb les reivindicacions del dret civil. La reivindicació o sigui, Uh, en fi, com tots sabem, el seu, primer, el seu primer camp de batalla va ser defensar el dret civil català davant de l'autèntica uh, pressió que existia per part d'advocats, doncs, jutges i autoritats espanyoles per, uh, perquè aquest dret anés quedant com una cosa cada cop més residual. Ell el defensava i per això va començar doncs, a fer uns treballs que en el, al final de la seva vida va recollir en el fons de dret català que abans comentava el professor Casasús. Eh? El, el fons de dret català era un recull d'articles que havia publicat a la revista Judica de Catalunya als anys 20, els quals doncs, plantejava problemes. Eh? Si tal i qual té un amfiteusi, i la, la dona mor, com es resol? Doncs segons la la Constitució tal i qual, doncs es resol de tal manera. Era, aquesta era ja la idea d'ell. De, doncs bé, ell per una banda tenia això i a la vegada és en, aquest, és en aquests articles de 1917-1918 a la revista Jurídica a Catalunya, aquests eren molt espessos, eren molt tècnics, eh, allà doncs explicava tots els sistemes que hi havia, per exemple, a l'imperi rus, com per exemple, t'explica que l'imperi rus reconeixia les institucions pròpies que hi havia a Finlàndia, a Polònia, com a parlar per descomptat de l'imperi d'Austria-Hongria, on hi havia doncs, tot una sèrie doncs, de, de règims específics, i ell venia a dir, bé, aquesta gent té el seu dret i tenen les seves institucions, cosa que nosaltres no tenim, ni una cosa ni l'altra. O sigui, aquesta era la seva, crítica, la seva queixa explicada a grans trets. Llavors, ell, evidentment, el seu interès en aquell moment era que es mantingués un dret eh, privat català i que fos la Mancomunitat de Catalunya l'òrgan competent, eh? l'òrgan que, eh, s'han fet càrrec. I, de fet, ell va ser el director de l'oficina d'estudis lluïcs de la Mancomunitat que va començar a recollir un costumari català, que no és el del Joan Amades, és, és el seu. Era dret consuetudinari, perquè ell, com bon creusista, creia eh, sobretot en el dret consuetudinari. I en aquesta... Prima si el dret constitucional sobre la llei, cosa amb la qual lligava amb les doctrines doncs, de, dels autors centreeuropeus i també amb el creusisme. O sigui, tot això anava vinculat. Bé, en tot aquest context, eh, com ja sabeu, la mancomunitat desapareix i és llavors quan entra en contacte amb la societat de nacions. Sabem que eh, la qüestió catalana s'ha plantejat a la societat de nacions arran d'un escrit d'una requesta que es va presentar per queixar-se precisament de la supressió de la mancomunitat. I tots sabem doncs, que aquest tema eh, va acabar malament perquè llavors la diplomàcia espanyola era més efectiva que ara, no? o sigui, llavors el, el senyor Margalló hi ha tingut molta més sort i el primer comentari que feia ningú en feia cas, ell es queixava d'això, el més mínim comentari, o si sigui, preguntaven al ministre espanyol, de no, però si no passa nada en Catalunya, doncs pues ja està, s'ha acabat, o sigui, no, te, no, era, no era com ara, en això alguna cosa hem avançat, però la resta sembla mentida l'igual que era la situació de llavors amb l'actual. Bé, doncs ells van, van llançar aquest tema, però arran d'això eh, m'has pots, el que sí si que sabem és que el 1926 va entrar van entrar en el Comitè de Minories Nacionals, que era un comitè auxiliar de, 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 que tenia la Societat de Nacions. És a dir, la Societat de Nacions tenia una organització, evidentment els membres eren estats, i les delegacions eren estatals. O sigui, això que va ser dit, presidia la delegació de Catalunya a la Societat de Nacions, això no és veritat. El que sí presidia un comitè, els comitès eren comitès assessors i podia venir gent de molta mena. I, de fet, Mas Pons va entrar en aquest comitè de la Societat de Nacions i en una associació que van crear les nacionalitats minoritàries d'Europa per dialogar amb la Societat de Nacions. Llavors, ell formava part, de la, estava a la comissió i era el vicepresident d'aquest comitè de les Nacions Europees, eh? d'aquesta associació del qual el president era un jurista lituà d'origen alemany que és Eval Amende. Eh? Llavors, eh, aquí clar, va entrar en contacte doncs, amb moviments nacionalistes de tota Europa, va tenir molt tracte amb els bretons, que per cert tenien un nacionalisme molt semblant al nostre, també amb un vessant europeïsta, amb bascos, per descomptat, bascos, gallecs, no cal dir-ho, eh, i evidentment també hi havia llavors tot el problema doncs, dels eslovens d'Itàlia, o sigui, veure, Mussolini estava intentant italianitzar la força en doncs, tota una sèrie de pobles que hi havia doncs, al nord d'Itàlia, que s'havien incorporat després de la Primera Guerra Mundial, eh, i després hi havia, per descomptat, totes les minories que havien quedat a Europa com a conseqüència dels tractats de Versalles. Eh, aquí hem de dir que, el, el que aplicava aquesta gent a banda del que sempre s'ha parlat de Woodrow Wilson, hi ha una influència també molt important i que també lliga amb la idea de Maspons que és que eh, doncs, autors com, com Otto Bauer i altres austríacs havien creat una doctrina eh, basada la doctrina del dret d'autodeterminació justament per arreglar els problemes de minories dins de l'imperi d'Austria-Hongria eh? eh, dins de l'imperi d'Austria-Hongria. Doncs bé, el problema és que quan es van crear els estats, els estats tant Txecoslovàquia com Polònia, com, com Hongria i altres, tots tenien minoria, Romania, tots van quedar amb minories dins. Llavors van intentar aplicar aquests principis per respectar els drets minoritaris a l'interior de, de cadascun d'ells. I, I realment hi ha la mateixa doctrina. I aquesta doctrina era la que, en principi, volia aplicar Maspons a la relació Catalunya-Espanya. I ara us diré una cosa bastant curiosa, que és que Maspons, l'any 1930, va fer ni més ni menys que un projecte de Constitució de l'Estat espanyol. Constitució de l'Estat espanyol. Probablement l'únic projecte de Constitució espanyola que ha estat redactat originalment en català i que, en fi, podíem definir-lo com l'Espanya que ens agradaria als catalans eh, i, que no, i que no pot ser. Eh? Perquè, de fet, ell plantejava un estat monàrquic, això sí, ell no havia deixat de ser monàrquic, però basat en la unió de tots, de tots els pobles que formaven part d'aquell estat. I tenia com a òrgan arbitral ni més ni menys que un Tribunal Constitucional. Sí, també va ser el primer cop que es va parlar d'un Tribunal Constitucional eh, que aquest Tribunal Constitucional eh, precisament Maspons li trobava un antecedent en un, orga, en un òrgan que s'havia creat per les Corts de Llei de 1299 que servia per resoldre els conflictes d'interpretació dels acords que s'adoptaven a les Corts catalanes quan les Corts no estaven reunides que era un organisme independent del, del poder del poder central, independent de la corona. Doncs bé, ell, ell lligava això, llavors ho va lligar amb la Constitució Txeca, que va crear un tribunal constitucional que, entre altres coses, resolia els problemes amb els rutens, que en la seva minoria nacional més grossa, a banda d'alemanys i de txecs, doncs hi havia els rutens allà en una banda, i va dir, doncs, aquesta pot ser la solució diferències amb el que nosaltres pensem que és un Tribunal Constitucional. Bé, en primer lloc, és un organisme més aviat de tipus arbitral i els membres ja anomenats en part per l'estat espanyol i en part pel territori. I no solament això, sinó que el finançament també anava a mitges eh, de, de l'estat espanyol i del territori, eh, amb la qual cosa doncs ja es veu per on anava la cosa. Llavors, la Constitució definia els poders de l'estat espanyol, tenia llavors uns apèndics que parlaven doncs, de, en alguns territoris, eh, va pensar en un que era per comunitats com Galícia, Illes Balears i Aragó, després va fer un després el de Catalunya, i després va pensar un del País Basc i Navarra, aquí penso que no es va atrevir a dir res. Va que aquests ja ho tenen ben muntat, per tant, el tema és aquest. També pensava en un finançament amb un sistema de cupo com el basc. O sigui que veieu que certes idees doncs, ja hi eren. Bé, eh, llavors, Tanmateix, va haver un canvi rotund a les circumstàncies que va ser el 14 d'abril del 31. Ja com tots sabem, què va passar el 14 d'abril? A Catalunya, eh, què va passar abans que res, que va suposar un canvi important amb Espans. Que el rei Alfons XIII, aquell rei descendent doncs aquells reis que creuen que la continuïtat de l'Estat, en aquell Memorial de Greuges, abandona el país. De fet, va abandonar el poder, es va provocar un buit de poder i es proclama a Barcelona la República Catalana, la proclama de Francesc Macià. Entrem doncs, aquelles discussions, que si sí Macià, que si sí companys i tot, però l'important era això. Però, i aquí ve l'important, eh, segon element, l'estat espanyol, la República Espanyola, admet aquest estat de coses i envia una delegació a negociar a parlar de tu a tu, o sigui, ni us amenaça, ni us envia a l'exèrcit, ni diu que són il·legals, ni res per l'estil, sinó que envia una delegació, que com sabem que d'aquella delegació va sortir l'acord adoptat lliurement per, pel govern de la República Catalana de dir-se Generalitat de Catalunya. O sigui, que és l'origen d'aquesta generalitat que encara tenim avui en dia, perquè, de fet, podem dir que va haver una continuïtat, i que és la que encara tenim actualment. Eh? O sigui que, de fet, aquell, aquesta generalitat nostra deriva d'allò. Això per Mas Pons va ser molt important, perquè es va mantenir aquest pacte i, és més, el govern espanyol va acceptar que el poble català s'aprovés un estatut d'autonomia, un estatut d'autonomia que l'aprovés per referèndum, i que, això sí, després s'hauria de negociar amb Madrid per una part que fes referència a la relació amb els poders de l'Estat. Bé, eh, Masport, bé, el que dèiem ara, era un jurista místic i, com sabem, doncs, el, en fi, eh, vistos els escrits d'aquella època de dirigents espanyols, van començar a posar pel mig el Pacte de Sant Sebastià, que això no era el que s'havia hablado que en ningú modo se había protegido el separatismo, va sortir el va sortir el Maura, van sortir altres signats, o sigui, des d'un primer moment ja hi va haver un corrent negatiu, o sigui, es diu que va canviar molt pel cop de Sant Jorgo, però és que ja ho teníem pensat. Llavors, què va passar? Es va aprovar l'Estatut, l'Estatut eh, d'Autonomia de l'Estatut de Núria, 1931, parlava del que afansava Mas Pons amb la Eh, doctrina de la societat de nacions, que era el dret d'autodeterminació. Eh? Com obria el preàmbul dient que Catalunya s'organitza aplicant el dret d'autodeterminació. Llavors, eh, bé, això s'aprova amb una majoria aclaparadora dels votants, eh? que votants que eren tots homes, com sabem, les dones van signar un document d'adhesió perquè no tenien reconegut el dret de vot, i llavors, a partir d'aquí, què passa? Ja sabem com va anar l'assumpte. L'Estatut va a Madrid i va patir un fe pillado que el d'Alfonso Guerra va ser una carícia comparat amb el que li van fer. D'entrada, en fi, es van modificar tot un sistema de... en fi, se van, el, el van, el, van re, re, de dalt a baix i començant per suprimir aquell preamp. Bé, eh, Maspons va mantenir sempre que això havia estat una il·legalitat, que en tot cas aquell nou, aquell nou estatut només valdria si es tornava a votar pel poble català, cosa que, com tots sabem, mai es va fer. I és més, eh, va continuar Maspons, doncs evidentment, eh, clar, la seva sorpresa no va parar. Després del 6 d'octubre i la suspensió de l'autonomia va parlar, doncs, va participar en una jornada sobre dret públic, unes, unes discussions sobre dret públic que va organitzar l'Acadèmia Legislació la i Jurisprudència, en les quals doncs, allà es va arribar a la conclusió que aquella suspensió que havia tingut lloc havia estat una il·legalitat. Per cert, el Tribunal de Garanties Constitucionals Espanyols va reformar aquesta il·legalitat. El que passa és que va dictar la sentència el 2 de juliol de 1936 i després ja sabem just després el que va passar. Eh? Bé, i amb tot això, i amb això gairebé acabo, doncs, eh, evidentment, eh, com podeu imaginar, tota aquesta activitat, tota aquesta ideologia va quedar soterrada durant el franquisme, eh, el primer franquisme, Mas Pons es va salvar gràcies a que tenia contactes amb Josep Maia de Porfioles, es va salvar de la depuració, però això sí, una condició que s'estigués callat, doncs aquells anys es va dedicar a la poesia, i anar a reunions clandestines, poca cosa més, i llavors va ser quan realment els estudiants, com explicaven, eh, el, el van recuperar, realment era un senyor que, a més a més, tinc coneixement, que feia conferències al Col·legi d'Advocats, clar, anava tothom allà a sentir tota una sèrie de coses. I en aquell moment va escriure dos llibres molt interessants, un és el que ha comentat el professor Casasus, que mantenia doncs aquell europeisme que de, del temps doncs a l'espai de Locarno que ell havia defensat, etc, etc, i d'altra banda, un llibre que es deia la crisi de l'edat moderna. I aquest llibre de la crisi de l'edat moderna doncs feia una partia de totes aquestes doctrines seves eh, com una reflexió que feia doncs quan ja tenia més de 80 anys, però unes idees molt clares i eh feia com una visió històrica de l'actual concepte d'estat d'un estat sorgit doncs, del renaixement, sorgit de les monarquies absolutes, que amb les idees de l'enciclopedisme i la revolució francesa s'havia doncs, donat una forma democràtica perquè continuava sent opressiu pels pobles, amb una democràcia de partits en la que no hi creia, eh? per ell creia més en el territori, més que en les ideologies abstractes, i que s'estaven anant i que estava entrant en decadència amb uns arguments que podíem subscriure ara. Un, per exemple, ens parlava ja de la globalització, de avui passa una cosa a Austràlia i ens entenem, o sigui, però que digués això l'any 1956, un senyor de més de 80 anys, crec que és prou il·lustratiu de, de la talla intel·lectual que tenia Mas Eh? I, eh, evidentment, ell no va veure ja ni, ni la mort de Franco ni la transició, però va, va tenir un final optimista. Jo penso que això respon doncs, al llibre que s'ha dit abans, l'home, la nació i l'estat, i la publicació de la segona edició de l'Espaït del Dret Públic de Catalunya, que a mi em sorprèn que l'any 1963 es publiqués aquest llibre, probablement la censura no havia entendre res del que parlava aquell llibre, potser es parlaven de coses que es pensaven que estaven molt atreçades, el que és que es va publicar aquell llibre. Però a mi m'interessa que segurament Maspons va tenir la intenció de dir això ho preparem de cara al futur, aquestes noves generacions que ho sàpiguen. Què és el que va poder dir de manera més explícita al parlar d'Europa en l'home, la naixer i l'estat? Bé, doncs moltes gràcies i a vostra disposició amb el debat, el que fem ara. Gràcies. Bé, moltes gràcies per aquesta intervenció. Sí, ara farem una pausa i després de les dues properes intervencions es, es farà el, el debat. El fornet. Bé, bueno, no, que si en aquesta pausa diu anem, anem a fer un cafè amb un, amb un bar que hi ha aquí a la vora que es diu l'Hortet, quan un restaurant... El fornet, no, el fornet. El Fornet, perdó. El